Seguim amb receptes de temporada i mediterrànies. Aquesta té l'albergínia com a protagonista i de fet la farem al forn, però una mica diferent, ja ho veurem. Avui farem albergínies al forn. Agafarem una albergínia, una mozzarella, un tomàquet madur, un grapadet de tàperes, farina de galeta, orenga, sal i pebre i oli d'oliva. He rentat l'albergínia, he tallat les dues puntes i ara amb una mandolina vaig a tallar-la a més o menys a un centímetre, un gruix a un centímetre. Si no tenim mandolina, ho podem fer amb un ganivet. He posat a preescalfar el forn a 180 graus i ara vaig a preparar la primera part de les albergínies. En un plat hi he posat un bon raig d'oli, anirem afegint més si en necessitem. Hi poso també una mica de sal. Una mica de pebre i una mica d'orenga. I ara, això ben remenat, i aniré untant les albergínies per les dues cares. Les he posat en una safata de forn amb paper, perquè no se'ns embruti massa la safata, i les vaig untant. I ara aquestes albergínies, que ja estan pintades per les dues cares, les posarem al forn durant 15 minuts. En l'oli que m'ha sobrat d'untar les albergínies amb la sal i pebre i orenga, ara hi afegiré el tomàquet, que he pelat i he tallat petitet, i també hi afegiré les tàperes, que també les he picades petitetes. Això ho remenarem bé i ho reservarem. Passats els 15 minuts, anem a muntar les albergínies. Posarem una mica de tomàquet a sobre cada albergínia. Jo l'agafo amb una forquilla per no emportar-me tant oli. Després posarem també una mica de mozzarella, que també hem tallat a dauets. I per sobre hi posarem una mica de la farina de galeta per donar-li un to més cruixentet. Les tenim ja totes ben muntades i les posarem al forn, que l'hem mantingut encès, una altra vegada 15 minutets. Mirarem per això que no se'ns cremés l'albergínia, si és que l'hem fet una mica més fina. Haurem d'anar estant pendents. Les he tret quan portaven 12 minuts al forn, perquè em sembla que ja estan, i ja les tinc a punt per menjar. Molt bon profit!